Hola, bon dia, senyores i senyors, què tal? Benvinguts. Comencem amb força esta setmana, una setmana especial, després d'haver deixat més enllà, no?, la Setmana Santa, amb les seues peculiaritats. Hem estat al costat de nombroses localitats precisament per això, per veure, per tornar a conèixer com viu en cadascú, no?, la passió de Crist, en aquest cas, no?, esta Setmana Santa, que ha tingut un gran fervor, sobretot en localitats com la d'Alzira, on hi ha una presència, no?, des de fa molts anys, no?, en la vida, no?, dels veïns i veïnes d'Alzira. Se n'anem ara a parlar-nos de poesia. Si es tinguera que preguntar, per exemple, un autor valencià, atenció, que parle de l'amor, de la mort, de les sexe, de la quotidianitat, de les coses senzilles de la vida, aquí es ve a la ment. Quin poeta es vindria a la ment, senyores i senyors? Es dona una pista. Enguany s'hi complix el 100 aniversari del seu naixement. Efectivament, va néixer el dia 4 de setembre de 1924, 100 anys, i estem parlant-los, evidentment, del gran autor, el gran poeta valencià Vicent Andrés Estellés, que per cert tinc així un poema que vaig a narrar, perquè nosaltres som així, tenim la capacitat de poder fer poemes en un matinal, en un magazín com este, que vostès estan veient ara en directe. I diu així, diu: sabia que vindries, que ja era l'hora de parar taula dignament, d'obrir la porta i enramar el vent amb les paraules de la primavera. Amor i més amor d'aquell que espera, amor i més amor d'aquell que sent. La Pentecosta de l'amor, l'advent, i en el vent el gran crit de la bandera. Tenia a punt, amor, totes les coses, perquè sabia que vindries, ara, amb un escàndol de soneig i roses. Amor i més amor, i més encara, i ave maries, i vitralls, i aloses, i tots els blats novells de la tarara. Què poden dir? Un preciós poema que anem a relacionar amb el següent convidat que tenim ací, José Luis Arcos, president de l'associació Agoletxa. Què tal? Benvingut. Bon dia. Què te sembla este poema d'Estellés? Molt bonic, eh? Com tots els que té. Sí. Bueno, i què representa Estellés? Perquè clar, Estellés, 100 anys del seu naixement, evident, és un punt clau per entendre la cultura valenciana dels últims 100 sí. anys. Correcte. I és molt important, no?, per a tots aquells que senten que la nostra cultura l'hem de defensar, hem de donar-li sempre una visibilitat, una divulgació, no?, en els mitjans de comunicació sí. com este, com precisament el que estem així presents, no?, en el magazín Pro de Tu, de Grup Televisió. Què representa per a tu Estellés? Estellés és un estàndard, és el màxim representant. S'ha dit que després d'Ausias Marc, Estellés. Jo crec que en això ho definís tot. És un defensor de la llengua, és un defensor de la cultura i és poble. Això és molt important. És un poeta del poble. Sí, perquè moltes vegades es diuen, no?, els valencians som així, els valencians som allà, no? Moltes vegades intenten definir-nos inclús gent de fora, no? Però què és per a tu fer poble? Pues fer poble és relacionar-nos amb tota la gent que tenim. Nosaltres crearem l'Associació Cultural Algoletxa perquè necessitàvem fer poble. Necessitàvem tindre, pues, poder arribar a la nostra cultura, al nostre territori. De fet, és a el que ens dediquem. Nosaltres treballem sempre dins del nostre territori. Claro, i és que, senyors i senyors, aquesta introducció precisament venia per a presentar a José Luis Arcos, que és el president de l'associació, com ella ha dit, Algoletxa, que fan nombroses activitats culturals durant tot l'any i han tingut, evidentment, una reivindicació especial, no?, enguany, que és amb l'any reivindicació amb l'any del naixement d'Estellés, que per cert, senyors i senyors, ells realitzen un sopar Estellés, que en aquest cas ha tingut lloc, no?, la 10a edició, correcte? No, això és, en guany farà la 15. La 15a edició? Sí. Vaja. Seran 15. Això s'està fent des del 2010. I el xinès s'han fet tots. Sí. Tots, inclús en pandèmia. Val. I diguem que aquesta reunió, homenatge que es fa a Estellés, i aquest sopar, participen autors, participen poetes, se fan recitals? Sí, a veure, la història i com naix el sopar Estellés o la festa Estellés es remunta a... Hi tenim una imatge, no? Sí, això és un dinar que tindrem a primer d'any en el qual s'adherirem a la plataforma 100 d'Estellés, que és una plataforma que reivindica l'any Estellés, junt
al fet de que l'administració no ha volgut nombrar-lo com a tal. L'any passat va ser l'Ai Sorolla, l'anterior va ser Fuster, i enguany hi ha hagut part de l'administració que ha volgut ignorar l'any Estellers. Ah. Aleshores, tornem a lo mateix, el poble, la gent, ha demanat que l'any Estellers estigui ahí. I això és el fet. Clar. O sigui, diguem que hi ha alguna part de l'administració que no ha volgut sumar, no ha volgut potenciar. Bueno, no sé ara com estarà l'assumpte, perquè vingui el ministre de Cultura, que també vingui a defendre l'any Estellers, i em pensa que les idees han canviat un poquet. Ah, no sí? Ho puc assegurar-te, però em sembla que sí. Ahà. Vull dir que encara hi ha temps de reconduir el sí, tema, no? Sí, sí. Val. En aquest sopar Estellers participen, evidentment, poetes? El sopar Estellers, com està dient, naix en 2010 i el proclama Josep Lozano Lerma, l'escriptor, soci de l'Algoletxa, veí amic meu, de sí. Tancinet. I naix perquè buscava, Josep buscava una manera de cohesionar la llengua, de cohesionar a tot. I llegint veu que existeix un tal Robert Burns, sí. que és un poeta escocès del segle XVIII, que els escocesos fan el mateix per reivindicar la llengua, cada 25 de gener s'assenten, sopen i reciten poemes. Uh-huh. I el naixement del sopar Estellers és ixe. De fet, se fa ja en molts llocs, en 70, 80, 90 hem arribat a fer-lo. I nosaltres el fem des del primer. Sí. Uh-huh. Què fem en el sopar? El sopar, nosaltres ara el tenim enfocat en el partiment 2. Tenim una part que sempre recuperem cultura i tradició, cançonetes de xiquets, en els corals xiquets llegim pues, cada una cançoneta, això és una mitjoreta, i després recitem ja els adults. Recitem poemes, cada un el que vol, d'Estellers. Sempre solem acompanyar-ho d'alguna cantant o algú que acompanyi i acabem sempre pues, en un ball. Mm. El grup de danses del Xinet. Sí, i vosaltres teniu la seu al Ginet, no? Sí. Diguem que té la, sí, nosaltres... és ample, perquè arribem, pot participar, diguem, en l'associació Algoletxa sí. diverses persones d'altres localitats. Sí, n'hi ha gent que s'ha apuntat, que n'hi ha gent de Carler, d'Alcúdia, d'Alcira, n'hi ha gent que sí que s'ha apuntat. Ahà. Quanta gent sou, aproximadament? En aquest moment són 225. 225 integrants? Sí. De totes les edats, imagina, sí, perquè si participen xiquets també, xiquetes... Clar, que l'Algoletxa s'ha obert a qui vulga, sense cap problema. Molt bé. Evidentment, Algoletxa, en aquest cas, heu focalitzat molt el tema del centenari de naixement sí. de Vicent de 36, però a més, també realitzeu moltes més activitats sí, que podem anar nombrant perquè la gent sàpiga exactament sí. si li interessa participar. Pues, a veure, què te diria jo? Estarem, per exemple, este mes passat, estarem en l'Hortensia Herrero, estarem de visita, la setmana passada estarem... L'Hortensia Herrero, te refereixes al Centre Cultural? Al Centre Cultural. Espectacular, eh? Espectacular. Sí, m'has quedat... Brillant. I vaig estar visitant-lo. Brillant. Molt recomanable, senyors i senyors. De fet, crec que ha sigut un èxit de participació. Sí. Té un problemeta, que està en anglès i en castellà i no està en valencià. Sí, està, sí. Però bueno, no, se soluciona tot, eh? Nosaltres agarrarem un guia i el guia mos va fer l'explicació en valencià. Ahà. Sí. Sí, sí, allí està el cartell en castellà, en anglès, sí. crec que també. Sí. Però bueno, independentment d'això, és un espai cultural espectacular sí. que val la pena recomanar, Centre Cultural Hortensia Herrero, en el carrer de la Mar, a València. Una meravella. Estem contant això precisament, no? Que teniu algunes activitats, una d'elles és una ruta, no? Una ruta. Sí, a veure, nosaltres quan en una de les reunions decidirem que l'any Estellers el tindríem que celebrar d'alguna manera. Mm. I decidirem que faríem pues, 4 o 5 actes que tenim previstos que aniran fent-se al llarg de l'any. La setmana passada presentarem el llibre que vingui Pau Alabajos, que està ahí. Ara anem a parlar d'ell. I ara després, el dia 14, anirem a Burjassot, farem la ruta Estellers en Burjassot, que ve guiada per els dos nets del poeta, vindrà Isabel i Vicent, els que els acompanyaran, sí. i passarem allí el matí. Després passarem el dia 21, que anem a fer coincideix en la trobada de la Ribera, en la trobada d'escoles en valencià, i en aquest dia penjarem, se diu, Versos al balcó, és l'intitulat. I cada un, el que vulga, doncs penjarà un vers d'Estellers, dos versos, sí. i després, la setmana següent, el 28, farem una espècie de ruteta per al Xinet, en visitant els balcons que tinguin,
que tinguin poemes penjats. Això em pareix fantàstic. O sigui, la gent voluntàriament dient que posa algun tipus de vers al seu balcó, imagina que pugui ser llegible des, de, des del carrer, per tant, ha de ser un tros de tela o de cartró, no? Perquè es pugui ser visible. Superinteressant, atenció, anem a parlar, la veu d'un poble de Pau Albaladejos, Vicente Tejes, ahí, una meravella, Alabajos, Alabajos, correcte. Ahí tenen, val? Pau Alabajos, contes una miqueta, perquè jo sé que tu estàs molt implicat. A veure, jo, a mi és un poeta que m'agrada molt, i en este cas, jo tinc una certa amistat amb Pau, perquè hi ha molt de temps, i el Pau ha sigut el cantautor que més ha versionat a Estellers. Aleshores, quan va fer el llibre, ja estiguem parlant, l'estiu passat, ens trobarem en un sopar a Estellers, en Llombai, i no me vull adelantar, diu, estic fent una cosa molt bonica, i vaig a parlar del Xinet. Dic, oi? I això, diu, ja ho veuràs. Jo vaig anar a la presentació del llibre, i me quedé sorprès perquè el capítol 1 o la introducció és el Xinet. I jo, no se ho esperàveu, això? No sabíem res. I aleshores dic, ai, i de què vas a parlar? Perquè Estellers, el Xinet, tampoc és un disc del seu recorregut, de la seva vida, el Xinet està com a algo important. I el disc i Pau, en aquesta introducció, simbolitza un poquet l'espírit valencià, l'espírit com ell defineix de nosaltres, no? Sí. Perquè el dia que va actuar Pau va començar a ploure. A mitjan acte estàvem ja per sopar i es comença a ploure i això que Pau diu, se mos acaba la festa. Diu, i en això es gira i tots portàvem paraules, traguérem més paraules i seguirem sopant. I a Pau diu, això li xoca molt, diu, i això és un poc la idea del valencià, no? D'enfrontar l'adversitat, créixer. Clar. Sí. I després pues, cada capítol està molt bé, a mi m'agrada molt. Sí, perquè estic mirant els capítols, no? és molt interessant perquè són localitats, no? És a dir, que està el Xinet, pues, passa a Burjassot, València, París Sueca, evidentment, Roma, Xàtiva... Sí. Ell parla sempre de... cada capítol és un poble, però mai és el poble, sempre és la gent. Sempre és la gent. Sempre és la gent. I és un tema interessant, perquè jo crec que la història d'un poble, la història d'un poble és la història de la gent. No? La història de la gent. Moltes vegades hi ha molts historiadors que parlen de temes històrics d'una forma molt abstracta, no? I al final la història la fa el poble, la fa vostè, jo, el senyor que està ací, al meu costat, som els que fem la història. No? Anem a parlar també de la revista esta que també presenteu anualment, que es diu Algo Leja. La veritat és que la imatge és preciosa, la bufera, que és una autèntica meravella. Diuen que això ho editeu cada any, cada és una recopilació d'activitats que realitzeu? Sí, és una recopilació de les activitats. Està molt interessant perquè, clar, conta un poc el que hi ha a cada lloc. No és la foto i ja està, sinó el que es deu visitar, i són pues, sempre coses importants del nostre territori. Coses que estan prop de casa i que ningú pensaria que estan ahí. Interessant. Interessant. Moltes tenim bellesa al costat de casa i no la trobem, no? Sí. Si anem a París, a veure la Torre Eiffel, que és una meravella, que s'encanta, la Torre Eiffel, jo soc enamorat de Roma, no? Vas a Roma a veure, però hi ha bellesa, a València, no? Hi ha autèntica bellesa que val la pena fer aquestes rutes, no? Sí, són rutetes, xicotetes, i, fan poble, també, perquè vull dir, anem xerrant, ja et dic, som un munt de gent, i no tenim ningú mal rotllo, la gent va, és un matí agradable, visitem les coses, acabem sempre dinant, i se fa un poc de gent menor. Està molt bé, això que acabem sempre dinant, això és veritat, eh? Sí. No hi ha activitat que es realitza en la província de València que no passi per un esmorzar o per un dinar. Sí, així no és. Conta'ns una miqueta, perquè tu dius que tu com a president de l'Associació Cultural Algo Leja, diu, esteu oberts a participar, que participi gent de tots els indrets. Sí. Com poden posar-se en contacte? Teniu unes xarxes socials? Sí, estem tant a Facebook com a Instagram. I no hi ha ningú problema. Són fàcils de trobar, eh? Són fàcils de trobar. Vale, sí. Simplement ficant Algo Leja, vale? Vale, diuen, no sé com s'escriu, no sé si arriben a veure-ho ahir. Sí. Vale, Algo Leja, vale? És molt fàcil, eh? Vull dir,
que ningú se li ocorrisca ficar CH. No, ni pensar-ho. No, que ningú se li ocorrisca ficar CH. Els fallos més grossos han estat en Techota. En Techota, hòstia. En Techota, perdó. Al Goleta. Saps? Techota no! Xina és. Bueno, bueno, un autèntic plaer, José Luis Arcos, a la Selecció Cultural a Goleta, el president, que hem tingut així, un autèntic plaer, que vaig molt bé, aquestes activitats sí, que teniu pendents, val? Sí. Recordem-nos, la pròxima és el 14 d'abril. El 14 d'abril serem a Burjassot. A Burjassot, no s'ho poden perdre, i aquells que vulguin informació, pues ja saben, xarxes socials, al Goleta, amb Jota, val? Ahí tenen ja tota la informació que puguen obtindre, i aquell que divulga decidisca, pues, bueno, saben que són superagradables, supersimpàtics, i segur que s'esperen amb els braços oberts, cosa que ens alegra moltíssim. Així moltes gràcies, José Luis. Gràcies a tu, Rafa. Un plaer. Serem ara a Benetússer. Què passa a Benetússer? Ha llegut una processó, evidentment, del Divendres Sant, que, atenció, ha complit 75 anys, ni més ni menys, 75 anys. I què? Què ha passat? A mi em crida molt l'atenció que precisament l'associació encarregada des de 1949 de fer organitzar aquesta processó segueix sent la mateixa, vull dir, pràcticament els integrants han anat passant de pares a fills i encara continua l'essència d'aquesta època, no? El 49, ja ha plogut uns quants anys, no? Que es va crear precisament aquesta passió del Divendres Sant a Benetússer. A Benetússer, esta localitat de l'Horta Sud, celebra avui, Divendres Sant, el dia gran de la Setmana Santa, que a més està d'enhorabona perquè compleix enguany 75 anys. El 75 aniversari de la Setmana Santa benetussina, tot un esdeveniment, i avui així, en la plaça de l'Ajuntament, una representació més a càrrec de l'associació cultural La Passió. Avui toca el judici de Jesucrist davant de Pilatos i després pel camí de l'amargura fins a la muntanya del Calvari per a la seva crucifixió. Un esdeveniment que fa actuar a més de 100 actors i actrius i també reuneix a molta gent que vol veure aquesta actuació, aquesta representació, no només d'ací de Benetússer, sinó de tots els pobles de la província. Bueno, pues hoy la plaza, como ves, es un hervidero ya. Estamos a minutos de empezar la representación y sí, es uno de los días más importantes, ¿no? Porque prácticamente Benetússer es todo un escenario viviente en el que pasamos de aquí, de la Plaza del Ayuntamiento a la Plaza de la Iglesia, por la calle de la Amargura, toda la mañana y prácticamente hasta las 2 o 2:30 es un ir y parar de gente viendo las representaciones y luego esta tarde-noche pues con el descendimiento en sí, que es una parte muy emotiva, entonces en la que también hay una gran afluencia de público porque luego viene también la procesión del entierro en la que salen todos los pasos y bueno, siempre genera el viernes un día como más festivo, más de ilusión, más cultural y de tradición, ¿no?, de nuestro municipio. Y además ha salido un día espectacular hoy y yo quería preguntarte, las representaciones en Benetússer probablemente sean digamos, lo que caracteriza a la Semana Santa. ¿Cómo describirías por qué la Semana Santa de Benetússer es tan especial o tan única? Bueno, sí, las representaciones desde luego son esa seña de identidad que nos diferencia de otras poblaciones, sobre todo porque llevan 75 años, no solamente la Semana Santa en sí, sino las representaciones. Pero además, creo que esa parte, ese calorcito, se lo pone también el que, bueno, sea una tradición que pasa de padres a hijos, de madres a hijas, a nietas, ¿no? Y que, bueno, son actores no profesionales, que algunos están en cofradías, otros están en fallas, otros solamente están en la agrupación cultural La Pasión, pero que al final bueno, pues representan con su máximo esfuerzo, sin ninguna retribución, por supuesto, y que nos hacen pues vibrar a todos, ¿no?, con la especialidad que le ponen. Y de los actos que quedan hasta el domingo de Pascua, ¿qué destacarías? Bueno, el sábado de Resurrección por la noche, la representación que es la menos conocida porque lleva menos años, yo creo que también es muy bonita para visualizar. Sí que es verdad que ahí ya cogemos a mucha gente que aprovecha el resto del fin de semana para salir fuera.
Y luego, para mí es especial el día del encuentro, el domingo, ¿no? Porque es un día más de alegría. Si sale un buen día como hoy, bueno, pues es la fiesta con los caramelos, etcétera, y siempre es algo que los niños y la gente agradece. Y Eva, vamos a recordar también el inicio, el pregón, con Lola Bañón, digamos, al frente. ¿Cómo fue este empezar la Semana Grande? Pues, ¿yo qué te voy a decir? Para mí fue espectacular. Lola lo hizo genial. Yo creo que todas las personas que estábamos allí coincidimos en que nos encantó el pregón de Lola. Además la queremos mucho, es un premio de octubre del Ayuntamiento de Benetúser. Pero luego todo el complemento del pregón, la coral, hizo una actuación espectacular también. Cada año se superan los versos. Creo que fue todo el conjunto el que dio un arranque como se merecía este 75 aniversario. Y ya que hablamos del 75 aniversario, por último, un mensaje de cara al futuro de esta fiesta, que cumple 75 años, pero le quedan muchos más. Mensaje, pues yo creo que es que siga con esta tradición y con este arraigo que pasa de generación en generación. Ese es el futuro. Y sí que hay, así como en otras entidades, ¿no? Yo creo que podemos estar contentos que en Semana Santa sí que tenemos mucha gente joven, que yo creo que va a hacer que el legado continúe y que incluso vaya más, ¿no? Porque sabéis que somos fiesta de interés turístico provincial y yo creo que el objetivo ya está en pasar a autonómico o a nacional. Pues en la Plaza del Ayuntamiento nos vamos a ir al Jerusalén de hace 3.000 años ya, bueno, 3.000 no menos, a donde Jesús lo llevan a Pilatos, y aunque conocemos a todos, y es que sin querer, no estás en Benetúser. Vamos a ver el juicio, vamos a ver cómo sueltan a Barrabás, y luego ya veremos lo que es la calle de la amargura, con las tres caídas, y el encuentro con su madre, el encuentro con la Verónica, hasta que llegan a la plaza de la iglesia y en el Calvario lo crucifican. Un día en el que entiendo que se congrega aquí mucha gente, no solo de Benetúser. Sí, Benetúser, la comarca, como estamos todos los pueblos tan cerca, pues viene mucha gente de fuera. Y la verdad es que es un día en que, el otro día en otra entrevista también lo decía, durante la Semana Santa la gente de Benetúser se queda. Se queda para participar como público, y aunque ya lo haya visto muchas veces, como yo por ejemplo, pues te queda siempre el gustillo de poder verlo y poder sorprenderte, porque cada año el actor, uno mira para la izquierda, otro para la derecha, pero los actores son, improvisan, porque es en directo, ¿no? Y siempre hay cosas novedosas. Os transportáis a otro lugar. Y quedan todavía sábado y domingo, ¿no?, de Pascua. ¿Qué hay preparado para esos días? Bueno, pues mañana es sábado. Mañana sábado hacen la resurrección. Hay un acto religioso antes, porque se comparten, ¿no?, los actos religiosos, las representaciones, las procesiones. Y después del acto religioso lo que hacen es a Jesús lo bajan de la cruz y empieza la procesión, donde salen todas las imágenes que componen la Semana Santa. Pues llegamos al domingo de Pascua, en donde es el encuentro aquí en esta plaza del Ayuntamiento, y cuando hacen el encuentro y hacen la Santa Misa aquí en la plaza, después se van otra vez a la iglesia a dejar las dos imágenes, y vuelve la gente con alegría, que es el día de la alegría, a tirarnos caramelos a todos los que estamos ahí esperando los que vuelvan. Y Dolors, ahora que se acerca, digamos, estamos en el día grande y se acerca ya la culminación de la Semana Santa, un mensaje para todas aquellas personas que aún pueden acercarse aquí a Benetúser cuando cumple su 75 aniversario de la Semana Santa. Bueno, pues se pueden acercar esta noche, que hacen cuando lo bajan de la cruz, pueden ver que es un acto muy bonito, y mañana para la resurrección también hacen un acto donde simulan que el Jesús resucitado sube a los cielos. Y aunque son dos actos pequeñitos, son cortitos, tienen también una carga emocional de ver cómo, no sé, es que a veces es difícil de explicarlo. Creo que nos podemos quedar con eso, es difícil de explicarlo, porque iba a decirte, ¿cómo definirías la Semana Santa de Benetúser en una frase? En una frase, alegría, dolor, sentimientos y revivir la fe. Thank you.
ahora mismo estoy bien. Aunque parezca que hay mucho golpe y mucho de todo, por ahora estoy bien. Ahora viene lo complicado que es la calle de la amargura con la cruz, la crucifixión. Quedarte mucho rato ahí en la cruz también cansa bastante. Y ahora viene eso. Cuando acabe, mejor dicho, cuando acabe esta noche, el Viernes Santo, el descendimiento, ahí ya tranquilo. Porque lo del sábado de mañana para mí es precioso. Y Denis, ¿cuántos años llevas representando a Jesucristo? Este es mi segundo año como Cristo. En la Pasión llevo desde antes de nacer. Yo digo, mi primer papel fue en la barriga de mi madre, que ya estaba embarazada de mí. Y llevo toda la vida, pero de Cristo, este es mi segundo año. Toda la vida en la Asociación Cultural La Pasión, que además celebra su 75 aniversario y con ella la Semana Santa de Benetúser. ¿Qué es lo que más te gusta o qué dirías que representa la Semana Santa benetusina? Lo que representa la Semana Santa es, lo que digo, es la mezcla, el todo de las cofradías, la hermandad y la Agrupación Cultural La Pasión. Al final formamos una Semana Santa distinta, una Semana Santa que no es conocida en el resto de España, no es igual. Por eso está declarada, ¿no?, bien de interés, o sea, interés turístico provincial. Me decía la alcaldesa que a ver si llega a ser nacional, porque claro, vienen visitantes de todos lados, entiendo. Sí, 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 vienen de todos los pueblos, yo eso lo he dicho siempre, y no de todos los pueblos, ciudades, incluso a veces no pasa mucho, pero también ha pasado países. O sea, al final esta es una Semana Santa que se vive en las calles, se vive que desde que empieza hasta que acaba, las calles de Benetúser están llenas de gente. Y eso es algo de agradecer, algo que disfrutar. Y Denis, no te robamos mucho más tiempo, pero has dicho que lo que viene sábado y domingo es ya más recogidito y lo disfrutas y es el descanso. ¿Qué es lo que se viene este fin de semana? Pues para mí, como os he dicho, esta noche pues me viene lo que es el descendimiento, que es una parte muy emotiva, y mañana es la resurrección. Eso es lo que hacemos la Agrupación Cultural La Pasión. Es muy bonita, para mí es algo que tiene muchísimo sentimiento. Ya Jesús resucita y es algo que de alegría, es todo el rato alegría. Y luego sí que hay más actos de las cofradías y hermandad el domingo, que hacen el encuentro de la Virgen. Ahí la agrupación no participamos, pero también tenéis que venir a verlo. Y me he enterado que hoy está aquí el primer Jesucristo. No sé si has tenido oportunidad de hablar con él. Sí, sí, he tenido oportunidad de hablar con él, un hombre increíble. Y en breves volveré a quedar con él porque quiero tener una conversación larga y tendida con ese hombre. I serem ara a Biopark, un espai que ens encanta i farem un treball espectacular, no? I precisament anem a posar el focus en el naixement que tingué lloc d'un elefant exactament el dia 14 de març a les 2:15 de la matinada. Va néixer un elefant que encara no té nom, eh? I per a parlar del miracle de la vida, en este cas d'aquest elefant, tenim a Pepa Crespo, directora de comunicació de Biopark. Què tal, Pepa, com estàs? Què tal, molt bon dia. Pues bueno, com sempre, un plaer estar en tots vosaltres. Posarem unes imatges fa uns dies, precisament, del naixement d'aquest elefant, el segon elefant que naix. Atenció, tenim ahí les imatges, miren que autèntica meravella. Quan diguem el miracle de la vida, és això. És precisament aquestes sí, imatges. És exactament això. És un miracle quan ho veiem així i, bueno, i per a nosaltres, a més, és una satisfacció molt gran, no? Uh-huh. El veure que tot el treball que fem de conservació, tot el que estem pendents de, no només en aquest cas ja d'aquest moment del parc, no? Sinó, pues, bueno, en aquest cas, a més, recordem que estem parlant de la prenyamenta més llarga del món animal. Són 22 mesos. En aquest cas va ser el dia 651. O sigui que són molts mesos, molt de temps, molt de treball per a tractar de garantir, pues, bueno, la supervivència d'aquesta espècie. I aquest elefantet, més el que varen tindre, pues, bueno, que ara té un anyet i poc, de Maquena, pues el remat són l'esperança per a l'espècie i són els dos primers elefants africans que han nascut a la Comunitat Valenciana. I en aquest sentit tenim molt d'orgull de saber que des d'ací estem contribuint en aquest projecte internacional de tractar de salvar de l'extinció aquesta espècie tan absolutament emblemàtica, no? Que jo crec Totalment. Que ningú pot imaginar-se
un món sense elefants, un planeta sense elefants. No es pot imaginar. Atenció, senyores i senyors, dades que m'ha passat la mateixa entrevistada, pues, per Crespo, estàvem parlant abans fora de càmera, el 95% dels elefants han desaparegut des de fa 100 anys, aproximadament. És correcte, no, Pepa? És correcte, sí, sí. És que sembla que no siga, o siga, és que quan te diuen la xifra dius és impossible, però és que és correcte. Estem parlant que ara, això de fet, és més del 95, o siga, que només queda menys d'un 5% de la població d'elefants que hi havia en Àfrica. És una locura i estem parlant de poc més de 100 anys. No? Sí, aleshores, sí, sí, sí. Quan parlem de que són espècies que estan en perill d'extinció, és que les xifres són les que ho estan donant. De fet, la UICN, la Unió Internacional per a la Conservació de la Natura, en la seva llista roja, ha incrementat l'estatus de perill d'extinció dels elefants africans, tant este, el de sabana, que és el que tenim en bioparc, com el de bosc, el de selva, no? S'ha incrementat perquè la tendència és realment terrible, eh? I les dates són estes. O sigui, és que hem de fer sempre cas a això. El món conservacionista, en tenint la informació que té, sempre tracta d'avançar-se a... No, a moments en els quals pues, ja no n'hi ha que punt enrere. No? I en aquest cas ja fa molt de temps que ha llançat l'alarma sobre, pues, bueno, sobre la conservació dels elefants. Aquestes imatges tan meravelloses, sí, pues, són fruit d'aquest treball conservacionista de tractar d'avançar-se a lo que podria arribar a ser, podria arribar a ocórrer, que és l'extinció d'aquesta espècie. És que no podem pensar-ho. Pues això passa per, de manera internacional, així en Bioparc tenim un grup molt, molt, molt important d'aquest projecte internacional per a tractar de garantir la supervivència. És a dir, el que volem és tindre la certesa de, en el treball conjunt, anem a tindre suficients elefants per a dir, bé, passa el que passa, sabem que anem a mantindre, no? Que no van a desaparèixer. Això passa per també treballar des del punt de vista de la variabilitat genètica suficient. Clar. Per això són projectes internacionals. Així sí. Ja hem tingut, com te dia, l'esperança i són pues, bueno, els millors embajadors, no? Que poden tindre estos dos elefantets per a tractar de sensibilitzar a la població per a que contemplant aquestes imatges, puga pensar, de dir, bueno, què està passant, no? I es puga permetre a nosaltres donar aquest discurs de les xifres reals del que està passant. Perquè això, vulguis o no, la majoria de persones ho desconeixen. O sigui, pensem que, clar, els elefants, doncs n'hi ha molts. N'hi ha molts, no. És que estan desapareguts d'una manera horrorosa. Sí, ahí... És un exemple de la condició humana, Pepa. El gran depredador de la natura és el ser humà, és una cosa evident, i ahí estan les dades estadístiques. I també esteu vosaltres, no? Formeu part d'una altra forma d'entendre la condició humana, que en aquest cas salvaguardar aquesta espècie tan estimada, no? Que quan pensem que els elefants puguen en algun moment arribar a desaparèixer, a mi, clar, suposaria un desconcert absolut. Clar, però l'important en aquest cas del que estàs comentant és que està en la nostra mà. És a dir, nosaltres som la causa, però també podem ser la salvació. No? Aleshores, el que n'hi ha que fer és informar, comunicar. Per això és tan important el treball que feu vosaltres, per exemple, no? O sigui, de donar aquesta informació, perquè el que tenim que fer és canviar el nostre plantejament respecte a la relació amb la natura. Nosaltres som també natura, vulguem o no, encara que estem molt desnaturalitzats, molt apartats d'esta natura salvatge, però la portem dins i el que tractem des de Bioparc és apropar esta natura salvatge, esta natura meravellosa i d'una bellesa impressionant a la població, portar-la a la ciutat per a que puguem contemplar-la i que a partir d'ell, òbviament, puguem estimar-la i canviem. El que dia, el més important és això, és provocar un canvi. I això, pensant, a més, en les generacions futures, hem de fer-ho ja. Clar. Anem a centrar-nos ara en el naixement. Evidentment, hem vist un vídeo preciós, molt de la seva realització, no sé si podien tornar a veure-lo, que em va semblar curiós, no? com la mare, no? Amb la trompa el meneja, no? Per a veure com està, no? Dona la sensació de, ei, espavila, que ja s'ha arribat al món.
no? Sí, primer es va donar un xicotet susto perquè això, a més, he dir que tot l'equip tècnic Sí. està durant molts mesos abans, 24 hores pendents de lo que és l'evolució Ajá. de la mare, eh? Sí, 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 Sobretot sí. vamos, al final, no? Els últims 2 mesos. I en estos moments, per exemple, pues, tenim Sí. càmeres ficades durant molt de temps Sí. i les anem mirant contínuament. Ahí estava tot l'equip en la part, en la clínica, Sí. perquè el nostre treball també és no intervindre, és a dir, deixar que tot Ajá. vagi de la manera més Molt bé. natural possible, no? Molt I així bé. es va donar, com te deia, un poquet susto perquè la femella sembla que en el moment que es produeix el part és com que no sap què fer, no? Està ahí, això què és, no? Tira Sí. enrere, tira avant i, clar, estem parlant d'una criatura acabada de néixer i d'un animal en un poder increïble, no? Però Clar. ja de seguida, pues, bueno, va començar, com tu dius, en la trompa, a reconèixer, a veure això Què què és, passa? no? Tot està bé i de fet, la criança va resultar en seguida molt, molt, molt positiva. Que bé. També hi ha que dir que ella ha tingut l'oportunitat de veure com va resultar tot el prenyament, el part i la criança posterior de la primera elefanta. O sigui que ja ella, encara que és primerenca, o sigui, és la primera vegada que ha sigut mare, Sí. tenia aquesta experiència prèvia d'haver-ho vist també, per a nosaltres va ser fonamental, eh? En este cas ja ho Clar. teníem tot molt més previst i molt estàvem més encara nerviosos, perquè òbviament estàs Sí. en tota la inquietud de veure què passa, però ja ho teníem tot molt més controlat. Ajá. I contas, Pepa, com és el sistema relacional entre els demés elefants? Tinc entès que una volta va néixer s'acostaven com a saludar, no? Com a presentar-se, no? Una forma Sí, de relacionar-se molt bonica. estem parlant d'una espècie que és absolutament important en les seues relacions grupals, no? I a més matriarcats, etcètera, no? Aleshores, qualsevol esdeveniment que ocorre és important per a tot el grup. I un naixement, o sigui, un nou membre de la família, imagina't l'expectació que desperta, la curiositat Sí. i totes volen arrimar-se a veure com està, no? I així va ser. Mira, aquestes imatges, per exemple, d'ara, va ser dels primers Sí. dies en els quals està Maquena, que és la que té un anyet i poc, que, bueno, clar, ella jo crec que és la que més interès té i més curiositat de a veure este cosinet que vaig a tindre per a poder estar jugant amb ell, no? Sí. I, però, clar, una a una, anar presentant-les a totes. En aquest moment, quan es va produir el part, s'arrimaven en les trompes a tocar al bebè, acabava de néixer en aquest momentet, com te dic, amb moltíssima curiositat perquè forma part del seu grup i aleshores necessiten, diguem, identificar-lo, reconèixer-lo i demés, no? I ara el nostre treball és, per supost, sempre per davant de tot està el benestar màxim de la cria i de la mare. Primer els primers dies, quan ja tot anava bé, se'ls dona accés al recinte, a un recinte que tenim a l'aire lliure però tancat, o sigui, no a la vista del públic, i la mare i la cria pues, bueno, va entrant, baixint, com vulga, no? Ja des de la setmana passada, com la veritat és que està anat tot molt bé, encara que no, vamos, té 3 setmanetes, però de moment va tot bé. Com sempre, amb la precaució i la cautela necessària, perquè estem parlant Sí. d'una criatura, com acaba de dir, de 3 setmanes, però ja té, aquestes imatges són ahí, són del recinte exterior, ja està a la vista del públic, té accés igualment al recinte interior i al pati interior, perquè en aquest cas, per a nosaltres, com dia fa un momentet, lo més important és la tranquil·litat i el benestar de la mare i de la criatura. Que bé. Aleshores, que siga la mare que decidisca com i a on vol estar en cada moment. Està junt a unes altres femelles també, perquè a poc a poc va relacionant-se amb totes, i ara estem el protocol, diguem, que estem seguint és que està en este recinte exterior tots els dies, més o menys fins a migdia, depèn tal, però més o menys cap a les 2, 2:30, a la 1, 1:30, per ahir, no? Més o menys cap a migdia està en este recinte, després ja passa a la part interior en el pati també, i en este mateix recinte està el mascle, val?
En l'altre recinte, el que és més gran, és el que està al bosc de baobabs, en el llac, etc. Ahí està tot el dia el resta, la resta de femelles amb l'altra cria, amb Mackenna. Així que, bueno, la veritat és que estem parlant d'ara un moment excepcional, realment excepcional, per a, pues, bueno, contemplar aquesta espècie tan meravellosa. Vore, és, a veure, és que és molt bonic, és com estar veient un documental en directe, o sigui, com l'elefantet, pues, bueno, va reconeguent la seva trompa, no? Cada cosa és una aventura, no? Cada passet, l'equip de benestar animal, si te fixes, el recinte, pues, li van fent muntanyetes de terra per a que vagi, pues, bueno, vagi jugant, vagi inspeccionant, vagi evolucionant, branquetes, cosetes per a que pugui anar, pues, en la seva trompa també menejant-se, no? I, però com te dic, és molt, molt curiós i molt bonic de veure, pues, bueno, com una criatura aixina juga i es va menejant, no? El com va reconeguent, com te dic, per exemple, no? La trompa, no? Que de repente, bueno, en això puc fer de tot, no? És una meravella, no? I tindre aquesta oportunitat de contemplar-ho, pues, considerem que és la millor manera de sensibilitzar i que, bueno, tant de bo, pues, entre tots canviem i bueno, garantissem que no anem a deixar de veure aquestes, pues, bueno, aquesta espècie tan absolutament impressionant. Quin plaer escoltar-te i quin plaer veure aquestes imatges. Tens segur que des de casa també han gaudit aquesta nova incorporació a la família d'elefants. Moltíssimes gràcies, Pepa. Un autèntic plaer, com sempre, i bueno, molta força a Bioparc. Moltíssimes gràcies a vosaltres i així estem, a més, estos dies que bueno, pues que tenim vacances i que tenim dies lliures. Dóna molt de gust, i jo ho dic, que vas per el parc i vas escoltant moltíssima gent parlant en valencià, que és de, pues, bueno, de totes les comarques i poblacions del voltant, i això per a nosaltres és una molt, molt, molt gran satisfacció. Moltíssimes gràcies per la vostra dedicació, passió, evidentment, que demostreu cada vegada que t'entreviste, així ho veig, i estem segurs que tota la gent que pugui acostar-se veurà amb tots els col·laboradors, la Fundació Bioparc, que fan un treball immens. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres i molt bon dia. Bon dia. I ara, senyores i senyors, se n'anem perquè hem trobat, atenció, s'ha trobat un passo doble que es va crear en 1932 i s'ha trobat a la Biblioteca Nacional de Madrid. Per què estic contant-vos això? Perquè precisament hi ha un projecte, una presentació, no?, que s'ha realitzat al voltant d'aquest passo doble en el que participa activament la banda El Empastre. La Comissió Untall d'Empastradors naix, com molt bé s'ha dit en esta taula redona, per a commemorar el centenari fundacional de la banda de l'Empastre. I està constituïda per membres, per músics de la banda de l'Empastre. El decà, que és Pasqual, que avui no puc vindre, Vicent Esteve, que és l'altre, Miguel Marí, i jo, humilde servidor. També formem aquesta xicoteta comissió que vàrem començar a fer actes al llarg de tot un any, de l'any 15, per tal de donar a conèixer i de recuperar la memòria que havíem perdut a l'Empastre. L'Empastre havia quedat dissolt l'any 2000. Havien passat 15 anys, i a què veure en 15 anys la memòria que les passades que mos fa, eh? Ja la gent ho veia molt lluny. L'Empastre ho veia molt lluny. No sabia ja... I la gent jove, i això què és? Per tant, es varen mantindre com a objectiu recuperar la memòria. Recuperar la memòria des de les dos vessants més importants que ha tingut l'Empastre, des de la part musical i la part taurina. Perquè, com haureu escoltat, és còmico-taurina musical. Perquè la primera exercici públic que fa la banda és musical i humorístic. Algo nunca visto en aquella època, per això va tindre tant d'èxit. En l'any 15 van néixer i l'any 30 ja estaven en Barcelona actuant. I per a la recuperació d'aquesta partitura, sí. Sé que una vegada la trobaren, sí. Es va posar en contacte amb vostè. Exactament, és a dir, nosaltres, com tu molt bé saps,
hem caminat, caminarem paral·lelament entre els amics que volen un monument a la banda de l'Empastre i la Comissió Un Tall d'Empastradors. Hi ha hagut un moment en què ha hagut una intersecció, perquè les persones que formen el grup d'amics varen vindre a nosaltres, personalment a mi. Juan, mira, això és el que hem trobat, això és el que hem vist, no sabem el que és, perquè ells no havien accedit, no s'havien pogut accedir a la Biblioteca Nacional Espanyola. Tu, això, dic, sí, m'ha encantat, a mi em va enamorar en seguida, perquè tot allò que diga Empastre, a mi ja me va, a mi ja me posa en marxa. I ho vaig assumir, vàrem dinar junts, vàrem fer projectes, però clar, la primera tasca que havia que fer era recuperar això que era, perquè no sabíem què era. Vaig posar en contacte amb Biblioteca Nacional, vaig començar a fer tot el protocol que cal requerir, que cal fer, indicar que jo era un membre de la Comissió Un Tall d'Empastradors d'una associació cultural de Catarroja. Bueno, les persones ho tenen normalitzat i hi ha que complir-ho. I després, pues, acte seguit, d'allí uns mesos, em varen remetre en un sobre tancat el contingut musical, que no sabíem què era. I el 13 de març, pràcticament, vàrem obrir el sobre en una reunió que vàrem tindre els amics de l'Empastre i jo, i vàrem veure que era un guió. Un guió per a ser interpretat, en este cas per a piano. No era per a banda, ni per a orquestra. Clar, es vàrem quedar un poc aixina decebuts, perquè dius, ostres, això és un guió, però per a piano. Això no ho pot interpretar ninguna banda. Què fem? Bueno, ahir es vaig començar jo a agarrar les riendes, posant en marxa els mecanismes i les nostres relacions que tenim en totes les persones, i el primer que va interpretar i seguir jo va ser un professor del conservatori a primera vista. Però clar, això va ser en xicotet comitè, va ser entre nosaltres mateixa per veure allò que era. Però va caure en seguida en mans d'un músic de l'Empastre. Va caure en mans d'un gran músic, director, compositor, mestre. Però clar, el piano no el domina. I el va interpretar en acordeón. Se ho va arreglar per a interpretar en acordeón. I bueno, i la música és molt pegadesa, molt pegadissa, la música pues, és molt marxosa, és un pasodoble per a desfilar, un pasodoble torero, un pasodoble, diré, xulo, però diré, sí, tío, I a partir d'ahir començarem a involucrar coses, perquè clar, això és un guió per a piano, però si nosaltres el que pretenem és que es interprete una banda i que es faci públic i que es popularitzi, de que hem d'arreglar aquesta situació. Sí. Ja em vaig posar en contacte amb el conservatori. Donar les gràcies públicament a l'Ajuntament. Perquè això de passar-li un marrón a l'Ajuntament d'este tipus, dir-li, mira, nosaltres volem fer això, nosaltres volem fer l'altre, però això és el que... I que l'Ajuntament mos diguera, anem a estudiar-ho i anem a veure, i mos diguera que sí, això és per llevar-se la gorra. Doncs per a l'Ajuntament de Catarroja sempre és un plaer poder recuperar la memòria històrica del nostre poble, en este cas de la banda còmica L'Empastre, que és una banda molt coneguda, no sols en Catarroja, sinó jo te diria que a nivell internacional, perquè en el seu moment van viatjar als països del sud d'Amèrica i van ser molt, molt famosos, però que les noves generacions no coneixen. I era una banda de músics del poble, de gent que pertanyia en el seu moment a la banda de música i que van fer un paper essencial per la música del nostre poble i per anar molt més enllà de les nostres fronteres. Per això, recuperar una banda dedicada a l'Empastre és un fet importantíssim. I que és també important per a nosaltres, que eixa recuperació no sols ve d'una part musical, sinó que ha sigut un tall d'empastradors, Fòrum Catarroja, qui a través d'una altra persona han trobat una partitura i han involucrat a moltíssima gent. Han involucrat al conservatori, a l'alumna del conservatori, que com estàvem dient abans, dimecres que ve, dia 27, a les 7 de la vesprada en el TAC, faran un concert de música de l'Empastre, i molts dels autors de pasdobles de Catarroja també podran dirigir aquest dia les seues peces. Com vos dic, moltíssima gent involucrada, l'Ajuntament de Catarroja, Omar Sala, que també ha sigut professor d'este conservatori, el propi Conservatori de Catarroja i les associacions culturals. Per a nosaltres és, sincerament, un verdader plaer poder portar endavant projectes d'este tipus que des de la regidoria són els que volem portar sempre endavant. Música.
però ha sigut un procés molt il·lusionant perquè estem recuperant la memòria musical de Catarroja i de l'Empastre. Així que, mira, t'ho dic en els pèls de punta perquè simplement per pensar ja com serà el pròxim dia, després de tanta feina de recuperació de la tipografia dels anys 30, la música de l'Empastre, estic superemocionat, jo crec que serà algo molt xulo. Un pas doble, a més que em comentaves, d'un compositor que va desaparèixer durant la Guerra Civil i ara es recupera esta partitura, esta música, per a ser interpretada per les generacions més joves, com estàvem parlant. Quina és la importància d'este monument, com estàveu comentant en la roda de premsa, que no serà físic, però serà un monument musical i un monument de memòria cultural? Claro, assistem unint la intergeneració, o sea, generacions molt joves amb generacions molt majors, perquè clar, tindrem en el públic tindrem gent de l'Empastre original i a part estem unint èpoques, perquè estem parlant dels anys 30 del segle passat amb generacions que han nascut fa poc, fa 11, 12 anys, o sea, serà algo màgic perquè serà com una unió històrica que de generacions i de músics futurs i músics passats per a donar vida o donar aquest homenatge musical a un pasodoble que es va crear fa més de 100 anys. I ja per últim, tu has sigut professor d'aquest conservatori. Què suposa per a tu haver pogut ser l'artífex d'aquesta recuperació? Jo crec que el destí el porta tot, perquè que l'any passat estigui jo sí de professor de fonaments de composició, vaig conèixer a Lluís Juste, que és el que em va proposar per a que jo fera l'orquestració del pasodoble, pues per a mi és una emoció, perquè es tornant així, jo estic molt feliç d'haver participat d'aquest conservatori, un conservatori molt obert, on hi ha molta harmonia entre tots, i la prova és que han fet aquest projecte, que és un projecte titànic de recuperació de memòria històrica, i tornar així a veure alumnes que has tingut i compartir aquesta emoció i fer música junts, aquest dia que estrenarem el pasodoble junts en exalumnes, pues per a mi és algo molt emocionant que la veritat que tinc moltes ganes de que passi. I ara s'endinsem en el món de la pedagogia i tenim ací a un autor que a més no és autor, és també gestor cultural, investigador i docent. Parlem amb Alejandro Macharowski. Què tal? Com estàs? Bienvenido. Gràcies per invitar-me. Un placer, como siempre, y bueno, tenemos que hablar de Rafael Pérez Contel, en este caso, me encanta el título del libro que resume parte de la esencia del gran profesor, se llama así, Rafael Pérez Contel, La pasión por la enseñanza del arte. Uh-huh. Ya ese titular mezcla muchos conceptos interesantes. Sí. Pasión, evidentemente, enseñanza y arte. Sí. Sí, era un poco intentar describir en pocas palabras, ¿no? En un título de un libro, lo que él transmitió, ¿no? Él se sentía, en el fondo, de alguna manera, lo escribe, pero se sentía pedagogo, amaba la enseñanza, entonces él como escultor era muy reconocido, ¿no? Era un artista escultor que se dedicó a la escultura, pero luego en los años que pudo desarrollar ya docencia en Játiva, en el Instituto José de Rivera, desarrolla todo lo que él creía en la enseñanza, ¿no? En la enseñanza del arte. Entonces puede, digamos, transmitir con pasión. Claro. Este tipo de, pues de enseñanzas. Estoy de acuerdo en ese título que a mí me fascina, ¿no? Sobre todo porque introducir la palabra pasión. Yo, todos aquellos profesores que me han tocado la fibra, que he sentido que me dejaron un pozo, son aquellos que me han transmitido toda esa información pedagógica, como quieres llamarla, pero con pasión. Cuando ha habido pasión, a mí me ha calado a fondo. Sí. Cuando ha sido como un recitar por recitar unas palabras, realmente no me llega. Sí. ¿Qué tiene este hombre que nos llega tanto? Sí, él amaba lo que hacía. Que nos ha dejado un gran legado. Sí, él amaba lo que hacía, le gustaba, lo transmitía con esa energía, porque estaba convencido, ¿no? de la enseñanza de la cultura, de la sensibilidad de las personas, porque era importante conocer el arte, generar, ¿no? conocimiento a través del arte, y había, él genera esta tendencia, ¿no? Él era un provocador en el aula, ¿no? Trataba de motivar al alumnado y generarle, de alguna manera, que despierte su chispa creativa, ¿no? La creatividad
Y aparte introduce una técnica que a mí me llamó mucho la atención, porque yo hacía grabado con mi alumnado, el grabado en el aula, ¿no? Con chavales de 11, 12 años. Ajá. Y eso era muy, muy revolucionario, ¿no? Hacer linóleo. En un periodo en el cual eso no estaba en el currículum docente, ¿no? Que... Lo hacía por voluntad propia, no sí. Es que está... Claro, eso me parece fascinante. Aquí estamos viendo algunas imágenes, no sé si puedes ir comentando algunos aspectos. Sí, bueno, ahí está... Esta es la portada, sí. La portada sí, bueno, él era amigo también, como se vimos en la imagen anterior, de un arqueólogo que le interesaba todo lo que tenía que ver con el arte íbero. Y de hecho, con su alumnado también hace ese tipo de visitas, ¿no? Transmitiendo los orígenes de dónde venimos, el arte íbero, todo lo que tiene que ver con los yacimientos. Sí. Se hacía un plano, un mapa, y decía, vamos a ir aquí para ver esto, porque esto es importante por este motivo. Y viajaba con su alumnado, ¿no? Siendo profesor de dibujo, que no era claro. Ni de historia ni de geografía, ¿no? Sí, sí, sí. Digamos que era un poco renacentista, ¿no? Se podía coger y diferentes sí, tipos sí. De conocimientos, ¿no? Mezclarlos, nos has dicho, profesor de dibujo, pero también es de historia, uh-huh. Geografía, evidentemente, porque sí. Te desplazas a un espacio distinto a donde es el aula, ¿no? Es un aprendizaje, digamos, más global. Sí, sí, él digamos, intentaba abarcar un poco el universo, ¿no? De lo que él quería con los elementos básicos, para que una persona tuviera cultura, tuviera ajá. Educación, información, ¿no? Supiera de dónde viene y también proyectar, ¿no? Proyectar un poco a través de la enseñanza del arte, la educación artística, del dibujo, del grabado, de la cerámica. Hacía cerámica también con su alumnado. Llevaba un horno, ¿no? Había comprado un horno y lo había puesto en... Es decir, que estaba permanentemente investigando, innovando, y el alumnado me decía en muchas ocasiones que era un profesor atípico porque iba de vestido de artista, ¿no? No iba con su chaqueta, corbata y rígido, sino que iba lleno de tiza y los pelos, ¿no? Un poco sí. era una persona que llamaba la atención y claro, en el contexto en el cual el desarrollo era, no encajaba, ¿no? Porque era un periodo difícil, ¿no? Donde él desarrolla la docencia. Pero bueno, un poco era esto, él despertaba esto que tú dices. Claro, si tú tuvieras que resumir, sé que es complicado, pero tenemos una entrevista acotada, evidente, de un tiempo, si pudieras acotar en esta breve entrevista las principales ideas e innovaciones, ¿no? que nos puedes transmitir sí. De Rafael Pérez Contel, ¿cuáles serían? Él le interesaba una educación activa, una educación que despertara el interés por el patrimonio, uh-huh. Por la cultura, por el arte, desarrollar aparte una actividad artística, ¿no? Una actividad plástica, sí. Que el alumnado pudiera expresarse a través de diferentes elementos, técnicas, y él es innovador en este tipo de enseñanza por el arte o artística, porque no se hacía en esos años, no había, no existe un concepto de educación por el arte, ¿no? Ajá. Entonces él es innovador en esto. De hecho, décadas después se generan los bachilleratos artísticos, uh-huh. La especialidad de bachillerato artístico, que en esos años no existía. No, claro, no se le daba la importancia que tienen, ¿verdad? No. La sensación que estaba como relegado, ¿no? Todo sí, el tema artístico. Importaba quizás matemáticas, historia, geografía, sí. Lengua, obviamente, uh-huh. Pero el arte, sobre todo en edades tempranas, ¿no? Porque que es importante que los jóvenes puedan incorporar estos conocimientos, ¿no? Es decir, España es un referente mundial, no hace falta que lo diga, ¿no? De artistas plásticos, desde Goya a Picasso, es decir, que sí, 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 Velázquez, sí. Es que es brutal, ¿no? Ajá. Entonces eso no se tiene ese, no se le da esa importancia, ¿no? Es decir, a veces yo me pregunto, ¿cómo serán los futuros artistas relevantes que tuvo en España como lo tuvo, ¿no? Si no se genera esto desde edad temprana, ¿no? Nuevos Picasso, nuevos Goyas, nuevos Velázquez, ¿no? Sí, bueno, es que has dicho un tridente, es que no hay país que pueda superar eso, ¿estamos de acuerdo? Sí, un Dalí, claro, claro. Es que no se puede superar, ¿cómo se puede superar a Goya, Velázquez claro, y Picasso? Por Dios. Exacto, ¿no? claro. Es que tuvo esto España y él transmitía esto, ¿no? Tratar de, bueno, que no se pierda, ¿no? No solamente que hubiera este tipo de asignaturas, ¿no? Claro. ¿Cuál crees que es el legado que nos deja este
profesor tan especial, tan inconmensurable? Que... Hay varios, ¿no? Uno era también el legado que deja en el instituto. Curiosamente, hace varios años ya me acompañé en el instituto, ¿no?, a una trovada de la lengua en un pueblo por aquí, cercano a Alcira, y me llamó la atención cuando estaba haciendo la tesis doctoral. Sí. Encontrar o ver, ¿no?, compartir esta actividad. Sí. Que llevaban una actividad de grabado, es decir, el instituto, fuera de sus aulas, ¿no?, cuando va a un, ajá, evento, hacía un taller de grabado. Sí, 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 sí. Y el grabado lo introdujo Rafael Pérez Contel, ¿no?, décadas atrás. Entonces dije, uy, qué fuerte esto, ¿no? Es decir, el instituto lleva, ¿no?, otra cosa, ¿no? Llevaba un tórculo, tintas, linóleos, y la gente que pasaba por ahí hacía grabado, ¿no? Sí, sí. Entonces que eso es un legado, ¿no?, una técnica que él introduce en el instituto. Luego también las publicaciones, son muy importantes las publicaciones que él publicaba como profesor editor. Era editor, ¿no? Él editaba también. Sí, de lo que generaba el aula, ese material, lo analizaba, lo clasificaba y luego lo incorporaba a libros de texto, libros de arte. Uh-huh. Hoy tú vas a una librería y compras libros de arte, ¿no? Pero él, en esa época no existían, él los generaba, ¿no? Claro. Reunía toda la materia con su alumnado, lo visibilizaba en cuanto a lo que eran técnicas, los nombres de los alumnos, la edad, y luego publicaba esto, ¿no?, con la complicidad de las imprentas de Játiva, Mateo, Belver, y generaba esto, ¿no? Era conocimiento, escribía ahí, un poco justificaba los temas que él planteaba, ¿no? Hay un libro que se llama, una de las publicaciones que él escribe se llama El Carretero. Y claro, en esa publicación, en los años 70, él habla de la influencia de la tecnología en el campo, ¿no?, en el ambiente en que se uh-huh. encontraba en ese momento, donde estaba incorporado el instituto, ¿no?, en un ambiente agropecuario, ciudadano, urbano, pero tenía una mezcla de... Sobre todo porque el alumnado, en esos años, venía también de otros pueblos, ¿no?, de la costera, de la comarca, ¿no? Entonces, claro, era un ambiente... donde él analiza esto, con grabados. El grabado era el vehículo o la imagen que el alumnado trabajaba sobre estos temas. Sí. Y era... Es un legado también muy... Entre otros legados, ¿no? Pero bueno, dos. Luego la investigación que hacía del legado del arte íbero, ¿no?, lo que transmitía también. Claro. ¿Qué supone, claro, para ti, ¿no? Tú dedicas 7-8 años, ¿no?, haciendo uh-huh. un trabajo inmersivo en la obra de Rafael Pérez Contel. Sí. ¿Cómo te transforma a ti conocer a este autor? Qué buena pregunta. A mí me introduce, me vincula por un lado en lo personal, profesional, en el grabado. Yo hacía grabado con mi alumnado en Argentina y en España, por lo cual a mí eso ya me vinculaba, ¿no? Un profesor que aquí hacía grabado, cuando yo, porque mi formación era un poco diferente de lo que aquí había, ¿no? Entonces me llamaba mucho la atención que, aparte, en ese periodo, ¿no?, que analizamos, hiciera este tipo de técnica, ¿no?, grabado. Y entonces, a partir de esto, bueno, comienzo a estudiarle, veo que hay ahí muchísima información y, claro, tengo que empezar a leer, ¿no? Es decir, para mí fue un trabajo en el que aprendí mucho de la historia de España, evidentemente, ¿no? Y la historia en Valencia, me introduzco, y claro, cuando... Esto fue una tesis doctoral, pero claro, cuando tienes que hablar de una persona así, que está en un contexto determinado y desarrolla ahí su actividad, me vi la necesidad de irme unos 60 o 70 años atrás para estudiar de dónde venía él, ajá, ¿no? Interesante. Entonces, claro, me voy a Primo de Rivera, cuando él empieza a estudiar Bellas Artes. Claro. Y ahí, claro, entra la República, la Segunda República Española, entran las metodologías que ellos intentaban con la nueva pedagogía que querían aplicar en España, combatir el analfabetismo, y él entra en ese periodo, ¿no? Entonces, claro, tenías que hacer esto, y eso es leer muchísimo, aprendí muchísimo, y a mí me permitió conectar mucho desde mi realidad en cuanto a educativa por el grabado a la realidad valenciana y española, ¿no? Porque... Claro, porque es un ejemplo de que un autor no solo te muestra su obra,
o su vida, sino acabas como ramificando, ¿no? En otros, a nivel social, cómo somos, qué hemos sido, exacto, cómo somos ahora con los españoles, ¿no? Sí. Esa evolución. Sí, incluso estudiando el periodo de la Segunda República, ¿no? Todo lo que en ese momento, en esos años, que fueron 7-8 años, se intenta modernizar el país, ¿no? En muchos aspectos que no se suele decir, a veces no terminamos de entenderlo o de estudiarlo, como había, por ejemplo, unas misiones pedagógicas, que era un presupuesto que tenían que digamos, incorporar a este emprendimiento, que era ir por los pueblos a enseñar cultura, ¿no? Enseñar arte, a leer y escribir, escuchar música. Hay fotografías, están publicadas también en el libro, donde se muestra en pueblos de Valencia, en toda España se hizo, ¿no? Las misiones pedagógicas, ¿qué era esto? ¿No? Claro. Y era revolucionario, ¿no? En ese periodo. Y él participa y él, claro, conoce muchísimos pueblos de España, uh-huh, y el amor por la cultura folclórica, por en fin, que le impacta, ¿no? Era muy joven, entonces, ajá, eso, bueno... Curioso. Ya para finalizar, una última pregunta, Alejandro, tú eres muy sabio de los quehaceres de la pedagogía. Vamos a hablar de un tema. Evidentemente, somos un país de grandes artistas, lo has comentado, uh-huh, antes, con ese triunvirato que podíamos llamar, ¿no? Estamos hablando, sí, en ese caso, a nivel pictórico. Pero ¿qué ocurre en este país? Que a pesar de que las autoridades, la gente poderosa a lo largo de los siglos ha intentado cargarse la cultura, sea como sea, uh-huh, menos la folclórica, podríamos decir, ¿no? Pero es así. Y a pesar de, uh-huh, eso, de haber tenido siempre entre dos elecciones la peor, ¿no? Se me ocurre la llegada de Fernando VII, ¿no? Por ejemplo, ¿no? Que sí, dice, ¿ilustración para qué? Vamos, sí, a borrar la ilustración, ¿no? Siempre que ha habido dos opciones de avance, mm, social y hay un aspecto regresivo más allá de digamos, a tiempos pasados, sí, siempre ha ganado esa parte, ¿no? O sea, siempre da la sensación de que siempre ha ganado esa parte y a pesar de eso, siempre ha habido autores como, uh-huh, Rafael Pérez Contel, artistas que han sido adelante y se han dejado la vida, sí, precisamente por un aspecto social, divulgativo, sí, educativo, cultural, etcétera, ¿no? Sí, sí. ¿Qué nos ha pasado? Quiero saber tu visión desde fuera de esta España nuestra. Sí, yo creo que siempre en los avances, ¿no? Y en los sistemas que quieren modernizar y progresar, dar más derechos, ¿no? Como decimos hoy, siempre hay un status quo, ¿no? Un sistema que está establecido desde hace décadas, y pasa en varios países, sí, ¿no? También sucede en la Argentina, ¿no? No es solamente una cuestión española. Y esto se intenta que no, que la gente no sea más consciente o no tenga más conocimiento, aunque en democracia ha avanzado muchísimo, ¿no? Pero siempre hay algo que intentan que no avance, ¿no? Ajá. Y hay personas como tú comentas, y hoy está muy extendido, ¿no? Que fueron resilientes, que han creído en esto, han luchado por la democracia, por la modernización. Cuando analizo a veces el periodo de la Segunda República Española, ¿no? Digo, ¿qué hubiera pasado si hubiera continuado, ¿no? Este periodo de progreso en cuanto a la educación. Uh-huh. Y hoy analizamos modelos como Suecia o Noruega, ¿no? Que nos maravillan, Dinamarca. Sí. Y hubiera sido esto, ¿no? España, ¿no? En estos niveles, ¿no? Porque hubiera sido realmente una evolución, ¿no? Uh-huh. Creo que eso, bueno, se ha retrasado, pero al final siempre llega, ¿no? Tiene que haber un momento en el cual la sociedad, pese a todo, ¿no? Pese a los problemas que se le pueda poner por delante, intenta superarlo, pero se ha perdido, y ahora, bueno, se está intentando recuperar ya hace unos años, hace ya tiempo. Sí. Y es un poco esto, ¿no? Cada país tiene sus situaciones de retroceso y de avance, sí, sus contradicciones. Efectivamente. Bueno, por último ya, tu obra, ¿dónde se puede conseguir? ¿Dónde se puede, sí, comprar el libro? ¿Hay un espacio físico o es por internet? Sí, no, se puede comprar ya sea a través de la editorial, también lo tienes en librerías, en Valencia, ¿puedo decir nombres? Sí, por supuesto. Soriano, París, Valencia, bueno, la Casa del Libro. También está en Amazon, lo puedes encontrar en Amazon. Y el día 16, permíteme que, sí, se presenta en Valencia la Secretaría de Cultura, la Federación de Enseñanza,
de Comisiones Obreras me ha dicho que quería presentar el libro, ahora justo como el Día Internacional del Libro en el día en abril. Entonces el día 16 de abril se presentará en Comisiones Obreras y por, a través de la Federación de Enseñanza, ¿no? que apoya también la publicación y bueno, es un poco, quien quiera asistir está invitado. 16 de abril. Muy bien, fantástico. Pues muchísimas gracias. A ti, un placer. Rafa. Alejandro Macharowski, gestor cultural, investigador y docente. Te deseamos lo mejor. Muchas gracias. Y una gran aventura. Gràcies. Un llibre tan bonic. I fins així el programa d'avui, senyors i senyors. Esperem que ho hagin passat allà el més bé. Nosaltres tornarem demà amb més i millor. Ja saben vostès que estan a Grup Televisió. Una beseta.